una pregunteta. El Josep Maria Mercader ha tret un tema fent una llambregada a la gent que hi ha aquí, que és un dels temes importants. Jo en plantejo un altre, sobre una paraula que em penso que ha estat en boca de totes tres, que és la paraula por. La por que tenen aquella gent que esperen el dia 30 o 31 de cada mes, amb candeletes, perquè el banc, per no tenir, no hi tenen ni números vermells. Per tant, com animeu amb aquesta gent a que facin el que tots volem que facin? És a dir, de moment la renta garantida està aprovada per un Parlament i per tant estem posant a davant de tota la ciutadania una eina per intentar erradicar la pobresa i que tothom tingui un mínim per poder viure amb dignitat. A part de moltes de les coses que estem fent, haurem de fer moltes més. Si parla de les pensions, i això ho ha fet un Parlament que té una majoria molt i molt i molt diferent del Congrés espanyol, on tant la renda garantida de ciutadania, que ara es veurà, s'ha de veure d'aquí un temps al Congrés de Diputats, ja veureu què passa, com l'anul·lació dels judicis franquistes, per una altra banda, això és impossible de pensar en el Congrés dels Diputats, malgrat que el PP està en minoria. D'acord? Aquest és un motiu, és a dir, sociològic, políticament, aquest país també és diferent. I aquest país és el que ha aconseguit, sent una autonomia, tenir una renda garantida de ciutadania i aprovar lleis que l'Estat espanyol no tenen. Per tant, el futur, independentment, perquè hi ha una majoria molt transversal des d'aquest punt de vista, perquè l'ha votat el PDeCAT, Esquerra, Independents, la CUP, Catalunya Sí que es Pot, el PSC, em refereixo a les lleis sobre l'habitatge, pobresa energètica. I aquesta és una de les raons. L'altra és donar-los la seguretat que no perdran el poc que tinguin, perquè hi ha gent que fins i tot té por d'això amb el referèndum i la independència. No, jo no parlo de que perdin el poc que tenen. No, ja ho he entès, dels que no tenen res. Però també hi ha gent que tenen poc, o tal, i que tenen por d'un corralito, d'un no sé què, és donar-los tranquil·litat i anar explicant entre tots plegats. I això hi ha interlocutors que poden ser més creïbles per a determinades persones que d'altres. Per això és bo que siguem plurals i que puguem explicar cadascú a la nostra manera a tothom. Jo ara li he exposat dues o tres qüestions, però estic convençuda que a vostè se li acuden moltes altres i potser més eficaces que les que jo he plantejat. I això és el que hem de fer. No utilitzant les necessitats d'aquesta gent, no, fent-los veure que les seves necessitats no les resoldran amb un estat que té, que per pagar el seu deute necessitaria que tots els ingressos que té aquest estat durant un any els posés a pagar deute, que no pagués funcionaris, que no, és a dir, que és tan bèstia el deute que té i que la guardiola de les pensions està tan delmada que no tenen opció, que no tenen un estat que els pugui ajudar. Si no ens el fem, per exemple. I que l'Estat català tindrà possibilitats, moltes, més. Perquè a més hi haurà voluntat de fer-ho, com hem demostrat ja al final del règim autonòmic a Catalunya. Però ho podem expressar de moltes maneres. Jo voldria que sapiguéssiu que tots els dubtes que tingueu, que totes les preguntes que vulgueu fer, les feu, o a través de la gent del vostre municipi, o venint a parlar amb nosaltres, o reclamant explicacions. El dia 1 d'octubre heu de tenir totes les explicacions i sobre les explicacions votar sí o no segons el que vosaltres creieu. No us deixeu passar ni una, teniu correus electrònics, els diputats comencem ja a treballar i a treballar i tenim una xarxa tremenda de gent des de l'ANC, des d'Òmnium i des dels partits polítics que us contestarem totes les preguntes. Si no les sabem nosaltres, les sabrà el Germà Bel o les sabrà l'Oriol Amat o les sabrà l'Oriol Junqueras o les sabrà el Shakir El Homrani. Totes les preguntes. O l'Anna Gabriel, perdona que m'he deixat uns quants, però bé, ells també ho saben tot. Però no, de veritat, el tema de les pensions està molt més que parlar. Només heu de dir que les pensions que reben avui els nostres avis i àvies són perquè nosaltres, els que en aquest moment estem cotitzant, les paguem. No hi ha una guardiola que ens estem patejant, no hi ha una guardiola que posa generació del 63 o del 64, no. S'està patejant a l'Estat espanyol tots els diners, però els que cobren ara és amb els que treballem. I a Catalunya hi ha molta més persones que treballen que la resta d'Espanya.
Per tant, les pensions d'ara i d'aquí molts anys estan garantides. Garantides. I per tant, sisplau, tothom que tingui dubte, tothom, ens posem a la vostra disposició. No costa. Correus electrònics, YouTubes, el que vulgueu, us donarem les explicacions que nosaltres creiem que són les més neutres. Després vosaltres decidireu. No aneu a votar amb ni un sol dubte. Aquí les tres a la vostra disposició. I bàsicament una raó molt, perdó, molt simple i molt bàsica. No som una colla d'energúmens i energúmenes que tenim una dèria i que peti qui peti la volem dur a bon port, patant-nos el que sigui. Si hi hagués un mínim risc per la seguretat, l'estabilitat, el benestar de la gent d'aquest país, no moríem un dit, per dir-ho d'alguna manera. El que sabem és que precisament el que anem és a guanyar-hi la gent d'aquest país, si no, no ho faríem. Per tant, també s'ha de tenir la tranquil·litat que hi hem pensat i molt, i que sabem que l'Estat català tindrà superàvit, diguem-ne, de moltes coses que haurem de reinvertir amb la població d'aquest país, que per tant serà un Estat solvent, d'acord? I que la gent no haurà de patir, que pensem en moltes de les contingències que hi pot haver. Crec que, com que jugaran amb la por, aquesta ha de ser la nostra fortalesa. I la confiança que no som una colla de descerebrats, diguem-ne, no? Tots plegats. Fora bo, fora bo tenir clar dues coses des d'aquest punt de vista econòmic. La gent cobrarà les pensions. L'Estat espanyol té l'obligació de pagar les pensions dels que avui dia són pensionistes. Aquí a l'Estat espanyol, no cal anar a l'Estat espanyol, a casa nostra tenim gent que està cobrant pensions d'Alemanya, de Suïssa, de França, dels països on va haver d'immigrar per guanyar-se la vida. Per tant, no és un problema d'acte de voluntat de l'Estat espanyol que no vulgui pagar les pensions dels catalans i les catalanes. És que l'Estat espanyol, amb la línia que va, no podrà pagar les pensions de cap ciutadà ni ciutadana de l'Estat espanyol, perquè s'ha menjat els diners. Què vull dir amb això? Vull dir que si hi ha alguna possibilitat real, real, i aquesta, això que diem amb insistència, no hi ha estat independent sense un estat social, això és una veritat que estem dient. I l'única manera que la gent més desfavorida, la gent a la que ha afectat més la crisi, la gent que ha sigut sempre per raons diverses, per l'explotació, pel sistema, per una fiscalitat injusta, l'única manera que té de pensar que això és solucionable o té part de superació és pensant en un país nou i en un país on què? Pues en un país on gràcies a que serem independents podrem començar un procés constituent i podrem tenir una Constitució que no només ens digui a què tenim dret, sinó qui té l'obligació de complir els nostres drets. Perquè la Constitució espanyola diu que l'educació és obligatòria. El que no diu després és qui la paga. La Constitució espanyola ja diu que tens dret a la salut, però després el que no diu és qui la paga. M'explico? Diu que tens dret a la vivenda, però el que no diu és qui controlarà els preus de les vivendes. Enteneu? Per això hem de fer un procés constituent, per tenir clar i català com els drets no només es reconeixen, sinó es fan complir. Perquè ningú ens ha de dir que tenim dret a la vida. L'altra cosa és que et deixin morir de gana. Per tant, els drets, sense els deures d'alguns altres que et permetin fer els teus, exercir els teus drets, té poc sentit. I això és el que volem construir. Si continuem a Espanya, de continuar a Espanya, la sangria serà superior, perquè no va l'economia espanyola cap a millor, va cap a pitjor. I aleshores també haurem de tenir en compte, com deia la Magda, i aquí sí que vull treure el SAT, i aquí vull treure Andalusia, i aquí vull treure Extremadura, i aquí vull treure el reste de pobles de l'Estat espanyol, hem de tenir clar que quan siguem una república independent tindrem prou per tenir una vida digna tots nosaltres i encara ens quedarà per donar un cop de mà a aquells que estiguin millor que nosaltres.
com hem fet sempre, com he fet sempre. Aquí hi ha algú que és de la meva edat o més. Qui va ajudar el Cerco de Madrid? Qui va ajudar els nostres republicans madrilenys i madrilenyes quan estaven cercats per les tropes franquistes? Qui es va treure la roba i el pa que aquí no teníem per enviar-ho cap als resistents republicans a Madrid? Catalunya. Qui ha estat ajudant i qui ha donat un cop de mà a tots els companys del SAT? Catalunya. Qui va donar suport al Sindicat Obrero del Campo, ja no el SAT, sinó el Sindicat Obrero del Campo, quan tenien les seves lluites? Des de Catalunya la van fer. Qui ha tingut i que ha lluitat sempre davant de les adversitats d'altres pobles? Catalunya. I si no ho hem fet més, és perquè encara no tenim una bona fiscalitat. I si no ho hem fet més, és perquè encara ens xupen excessivament des de Madrid. I si no ho hem fet més, és perquè encara no tenim les riendes de la nostra fiscalitat i de la nostra economia. Per això volem una independència, per fer una sobirania econòmica que ens permeti dir que els nostres diners que vagin al SAT, al Sindicat Agrícola del Campo, andalús, i no a la condessa, a la duquesa d'Alba, que és on anava la subvenció que li donava l'estat espanyol. Amb els diners dels catalans finançàvem a la duquesa d'Alba. Doncs no, volem finançar els treballadors i les treballadores del camp, no a la duquesa d'Alba. Per això serem republicans, perquè los duques que s'eduquen juntos y solos, no els hi calem. Sembla que ja no hi ha cap altra intervenció i a més a més ja és hora per anar a sopar, exacte. Moltes gràcies a tot el públic assistent per assistir a aquest debat organitzat per Som Espluga. Moltes gràcies Anna Simó, Magda Casamitjana, Gabriela Serra, ha estat un plaer. I fins la propera, que vagi molt bé. Adéu.